es parla el català? A Catalunya, país d'on és originari el català? A la Franja de Ponent, Comunitat Autònoma d'Aragó? Al País Valencià, Comunitat Autònoma de València? A la Comunitat Autònoma de les Illes Balears? Al Principat d'Andorra? A la Catalunya Nord, que és la part sud-est de França? I a l'Alguer, illa de Sardenya, que pertany a Itàlia. Per tant, el català es parla a 4 països: Espanya, Andorra, França i Itàlia. Però quanta gent parla el català? El català es parla en un territori de 68.730 quilòmetres quadrats, repartit en 4 estats europeus, on hi viuen més de 14 milions de persones. D'aquestes, 12 milions l'entenen i més de 10 el saben parlar. Quan va néixer el català? El català va néixer entre finals del segle VII i l'inici del segle VIII, per l'evolució del llatí vulgar. No obstant això, el català no es va començar a utilitzar en l'escriptura fins a uns segles més tard i de manera progressiva. Els textos catalans més antics conservats són el Llibre Jutge i les Homílies d'Organyà.